Patrícia Plaja Pérez, Begur 1981. És una periodista catalana especialitzada en comunicació de crisi i institucional. D'ençà de l'1 de juny de 2021, ocupa el càrrec de portaveu del govern català. Llicenciada en periodisme per la Universitat Ramon Llull i màster en guió d'entreteniment per la UOC. És professora de comunicació corporativa a la Facultat de Comunicació Blanquerna i ha exercit de docent a les universitats Ramon Llull, Pompeu Fabra i Politècnica de Catalunya, així com a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Es va iniciar professionalment al Punt Avui i entre el 2004 i el 2006 treballà com a periodista a Ràdio Barcelona Cadena Ser. Va ser la màxima responsable de la comunicació dels Mossos d'Esquadra al llarg de 13 anys. L'agost de 2017 va comandar la informació que transmetien els Mossos al costat de Marc Omedes durant els atemptats terroristes de Barcelona i Cambrils, pel que reberen el Premi Blanquerna al millor comunicador de l'any. Patrícia Plaja, benvinguda al Connectades. Moltes gràcies. Després de ser elegida portaveu del govern ara fa 6 anys, deies en una entrevista: la portaveu donarà molts pocs titulars, però donarà moltes explicacions. Creus que ho has aconseguit? Ho he intentat. El primer que t'haig de dir és que al sentir-te em sorprèn o al·lucino, agafant un terme més col·loquial, que ja hagin passat 6 mesos, perquè a mi hi ha moments en els que em dóna la sensació que va ser ahir i llavors hi ha moments en els que em dóna la sensació que ja porto molt més temps. Aquí és allò, la percepció del temps en funció del moment i del dia i del que et toca gestionar. He donat totes les explicacions que he pogut donar i he intentat generar els mínims titulars possibles com a Patrícia Plaja, que al final no és qui compareix a la roda de premsa en cap cas, sinó que qui parla és la portaveu del govern, perquè així es va acordar. Recorda'ns el moment en què et proposen ser la portaveu del govern. Li dones moltes voltes? Ho tens clar? Segons s'ha publicat, inicialment el que menys t'encaixava és ser la cara visible del govern. Sí, a mi, jo sabia, havia sentit, igual que els que seguim les notícies d'actualitat, no?, que en el moment en el que es forma aquest govern de coalició, s'aposta i s'explica que es busca una figura d'un portaveu o una portaveu professional amb l'objectiu de fer una professionalització de la comunicació i tota una sèrie d'elements que es volen canviar de la comunicació de govern amb el que s'havia fet fins ara, no perquè no s'hagués fet bé, evidentment, sinó perquè els temps evolucionen, anem canviant i, per tant, la comunicació institucional també. I ho havia seguit de prop, o estava pendent, no?, de veure com evolucionava, quins plantejaments comunicatius. I un dia, se m'ofereix si vull ser jo aquesta figura, no?, ocupar aquest càrrec, el de la portaveu del govern. I sí que és veritat que a mi, que portava molt temps en una feina que m'apassionava, que era la comunicació institucional des de l'àmbit policial, doncs m'engresca l'oferiment, però dic, ostres, portar o poder col·laborar en la comunicació d'un govern des de diferents àmbits, diferents perspectives, però jo el que no veig és que jo sigui la cara visible. Per tant, hi ha una feina molt important a fer a darrere de les càmeres, en aquesta figura d'equip, d'enllaç entre els mitjans de comunicació, els periodistes i la institució, i sí que m'agradaria, però em diuen ja, això també, hi ha un equip liderat per el Carles Foguet, però el que també necessitem és això, el de una cara visible, una veu que expliqui la feina que fa el govern. I jo no havia, fa molts anys sí que havia treballat a la ràdio posant veu, fent les notícies i la crònica bàsicament policial i judicial, però això em crea dubtes. I també, no t'ho diré, un respecte al fet d'haver de personalitzar al final, encara que només sigui a la figura de la portaveu. Bé, no, t'enganyaria si et digués que dic que sí de seguida, perquè no és així. Així, quin balanç en fas d'aquest primer mig any? Bé, jo, és que realment, diu 6 mesos i dic, ostres, ja són 6 mesos.
jo el que el balanç que faig és positiu, però també, i sé que això a vegades, quan ho dic, hi ha qui li costa d'entendre, però encara estic en procés de formació i de rodatge. És veritat que aquí t'has de posar a treballar des del primer dia, però també és veritat que l'experiència s'adquireix amb el pas del temps i amb anar caminant, no? Un pas darrere l'altre. Per tant, jo crec que el balanç és positiu, però també és veritat que allò que es diu, no? Hi ha molt marge de millora, segur, i en això estic, en intentar poder-ho fer millor cada setmana. Deies en una altra entrevista que periodisme és explicar històries que interessen a la gent. Portes 15 anys explicant històries. La majoria d'aquest temps l'has destinat al periodisme d'empresa o institució, el mal anomenat altre cantó del periodisme. Creus que encara cal reivindicar aquest periodisme? Jo crec que sí. Jo crec que en aquest sentit hem avançat molt, perquè abans els periodistes només eren, o només parlo per mi mateixa, la meva concepció del que era un periodista era aquell, el periodista del diari, el periodista de la ràdio, el periodista de la crònica, el periodista de la llibreteta, al mig del carrer, prenent notes del que se li explicava, o en un bar una mica fosc, amb una font on t'explicava el que podria acabar sent una notícia. I amb el pas dels anys, jo hem vist, i crec que encara no ho equiparem o no s'equipara en molts casos, que periodisme té moltes vessants diferents i que es pot fer periodisme i bon periodisme també des de les empreses, també des de les institucions, i que no és menys periodista algú que, com deies tu abans, treballa en el que mal anomenadament es diu a l'altre costat. Per tant, jo crec que el codi deontològic d'un periodista és el mateix treballi on treballi. Sí que és veritat que hi ha algun document, un manual de periodista de fons, per exemple, i de quina manera han de treballar els periodistes que es dediquen a donar informació a altres periodistes perquè acabin, o a facilitar els informació perquè acabin fent les seves cròniques, les seves peces, els seus escrits, però tot és periodisme perquè parteix d'una mateixa base, que és explicar històries o explicar de la millor manera possible el que està passant a la nostra societat, sigui en format crònica, sigui en format reportatge o sigui en format nota de premsa, facilitant una informació que és d'interès per a la ciutadania. Amb 14 o 15 anys ja tenies clar que volies ser periodista per escriure editorials en un diari. Parla'ns d'aquesta vocació. Jo, des de que era molt petita, tenia clar que volia escriure. A mi m'ha agradat sempre molt escriure i llegir. És allò de les poques aficions que tinc de sempre, perquè hi ha gent, a més, jo admiro molt aquella gent que té passions o hobbies molt identificats i que, per tant, són la seva prioritat, no? Jo sempre dic que jo no tinc cap de hobby que sigui molt hobby, algo que m'agradi molt. M'agrada molt llegir, m'agrada molt escriure, m'agrada molt el cinema, però no sóc una noia, per exemple, que practiqui molt d'esport, no hauria de practicar molt més del que practico, no sóc una noia que faci moltes excursions, i llavors, de sempre, de molt petita, llegir i escriure ha sigut algo que m'han acompanyat. I a partir d'aquí, jo no hi posava nom, t'enganyaria, no hi ha tradició, a la meva família no hi ha ningú que sigui periodista, ni a la família propera ni a la família extensa. Per tant, jo no deia vull ser periodista, jo deia jo vull escriure. I sí que a mesura que em vaig fent més gran, veig que una de les sortides laborals o algo que em podria dedicar seria això, a fer periodisme, no? I llavors sí que ja quan vaig a l'institut, sí que tinc clar, després de he escrit molts contes i coses així, que, bueno, m'agradaria ser periodista. Quan arribo a la facultat, la facultat de periodisme, que, uau, no? Jo recordo d'una època molt, molt bona, l'època d'estudiant universitària. Què vols fer? Clar, a mi m'agrada escriure i escriure notícies també, però escriure notícies és anar a una roda de premsa i escriure el que han dit allà. Jo veia que les editorials, allà podies donar la teva opinió i deia, i a mi m'agradaria fer les editorials als diaris. Després veus clar que això és una utopia, no? Però, bueno, a poc a poc vas modulant i vas trobant el teu lloc. El que també t'haig de dir és que
a la facultat, quan vas encarrilant una mica cap a quin tipus de periodisme t'agrada, de quin àmbit, de quin sector, jo em vaig especialitzar en periodisme cultural i després, quan ja portava... Bueno, vaig fer el seminari de periodisme cultural, alguna assignatura, periodisme esportiu. Periodisme cultural i esportiu. La meva vida laboral en cap moment ha passat ni pel periodisme cultural ni pel periodisme esportiu. Sense que ho hagi escollit, he fet carrera o m'he dedicat al periodisme judicial i al periodisme policial, primer com a periodista treballant a un diari i després a una ràdio, i després en un gabinet de comunicació com a responsable de comunicació. I després he acabat en l'àmbit de la comunicació institucional, però en el govern de Catalunya, per tant. Vas fer pràctiques a TV3, a El Periódico i al Punt Avui, on després et van contractar. També vas treballar a Ràdio Barcelona, Cadena SER. Com recordes aquells inicis? Les meves primeres pràctiques voluntàries, perquè per currículum encara no es podien fer, si no vaig errada, era a segon de periodisme, que no tocava encara fer pràctiques, van ser TV3 a un programa que feia la Júlia Otero, que es deia La Columna. Clar, jo tenia llavors 18 anys, n'havia de fer 19. Anar a TV3, arribar a TV3 ja era algo... El simple fet de passar la porta de TV3 era, ostres, la tele, no? Clar, és això, la tele. I clar, l'oportunitat de poder treballar amb algú que ja aleshores, o sigui, estem parlant de fa molts anys, i que gran em sento quan explico tot això, amb algú com la Júlia Otero, era molt gros, era apassionant, perquè era la becària, i a més no era l'única becària, perquè érem tres becaris. Però clar, ja comparties un espai a la redacció, no només amb la Júlia Otero, recordo que aquella època hi havia la Júlia Otero, la Lourdes Lancho, la Mari Carmen Juan, i els senties parlar i com acabaven de repassar el guió, i clar, això és una experiència a nivell professional o d'estudiant com a pràctiques impagable, em va agradar moltíssim. I vaig aprendre molt. I d'allà vaig continuar fent pràctiques i em vaig encadenar unes amb les altres. Llavors vaig passar pel Periódico, que també va ser una experiència molt gratificant, perquè el Periódico, en aquella època almenys, donava el que es diu molta canxa als periodistes en pràctiques, és a dir, veure firmat en paper la crònica que tu havies fet com a estudiant, o que fins i tot, jo recordo un cas concret, un reportatge que vaig fer, que acabava sent, que es diu, un taco de portada, és, ostres, jo que vaig a la facultat i que encara no sóc llicenciada i que estic començant a caminar, veig la meva crònica, que la retallaves, no?, i surt a la portada, després vaig entrar al Punt, on te vaig poder aprendre moltíssim, perquè, i és una cosa que reivindico, no?, el periodisme local, que és el periodisme de veritat, que no dic que l'altre no ho sigui, però tots els periodismes es fan, tots els articles des d'algun lloc, per tant, des del lloc on passen les coses, qui millor que el periodista local, no? I d'allà, doncs, a la ràdio, i de la ràdio a un gabinet de comunicació, que quan vaig arribar jo tenia una trajectòria curta, però sí que tot el que havia fet, tant a nivell pràctic com a nivell ja professional, els primers anys en un diari, doncs no en tenia ni idea, jo, de comunicació institucional. No sabia, no, a la facultat encara no s'havia estudiat, que jo crec que és algo que ara ja fa diferent, aquest periodisme que dèiem, o sigui, ja ens equipara els periodistes de fons, els periodistes de mitjans, perquè ja hi ha assignatures de comunicació corporativa, ja hi ha assignatures de gabinets de comunicació, i per tant a la facultat ja et donen les eines i et formen al respecte, però jo quan vaig començar a Mossos no en tenia ni idea, almenys no a nivell teòric, i vaig anar aprenent, doncs, a mesura que vas fent, vas traient feina. Al Punt i a la SER t'especialitzes en informació policial i judicial, i d'aquí saltes als Mossos. Com surt l'oportunitat? Sí, jo al Punt, que hi vaig començar a fer les pràctiques, quan vaig acabar les pràctiques va coincidir que ja havia acabat el grau de periodisme, ja havia acabat la carrera de periodisme, i em vaig poder quedar en plantilla, em va fitxar al Punt. I allà no vaig poder escollir, és a dir, jo les pràctiques ja les havia fet en aquest àmbit i vaig continuar fent el que
es coneix en l'argot com la crònica de successos, no? I de la crònica de successos de Girona, que és on jo estava, el Punt tenia un diari, bueno, té un diari, té una edició a Tarragona, i em van dir, a l'edició de Tarragona no hi ha ningú, no hi ha cap periodista especialitzat en crònica de successos, i ens agradaria que fossis tu. I jo a Tarragona hi havia anat d'excursió, i poca cosa més, jo soc de Girona i vaig dir, bueno, ja he passat per Barcelona, doncs me'n vaig a Tarragona. I vaig anar a Tarragona a aixecar, entre cometes, doncs aquesta secció, no? Amb una redacció molt jove, molt potent, amb moltes ganes de fer coses. I vaig estar allà treballant, crec que van ser 2 anys llargs. I quan estava a Tarragona, a l'edició del Punt, que ja dic, vaig aprendre moltíssim, em va agradar molt, però em quedava lluny de casa. Jo sóc algú que tot i que visc a Barcelona, no som d'aquí, per tant, tots els caps de setmana o sempre que puc, torno a casa. I Tarragona em quedava lluny. I vaig tenir l'oportunitat, em van trucar de la ràdio, que jo no havia fet mai res de ràdio, que estaven buscant algú amb un perfil com el meu, que fes crònica policial i judicial, i si m'interessava. I, bueno, em va anar bé, ens vam entendre, i vaig tornar a Barcelona a fer crònica policial i judicial. I mentre estava treballant a la ràdio, que també vaig estar-hi força temps, va sortir l'oportunitat d'anar als Mossos. Van haver-hi unes proves, on va sortir una plaça, em vaig presentar i em vaig quedar allà. Inicialment, no t'enganyaré, els primers mesos o les primeres setmanes, jo quan vaig arribar vaig pensar, m'he equivocat perquè venia de la ràdio, de la immediatesa, del moment, de tot era per fa 5 minuts, i vaig entrar a l'administració que és diferent, clar, no té la immediatesa de la ràdio, no és perquè ho digui jo, ho sap tothom, això. I vaig dir, ostres, entre això i el meu entorn, vull dir de periodistes i dels companys, i que em deien, tan jove i te'n vas a treballar a l'administració, tenia dubtes. El que passa és que en molt poc temps la responsabilitat que vaig anar agafant a dintre del gabinet de comunicació i el dia a dia vaig veure que allà encara hi havia més ritme que no pas en una redacció, perquè clar, per un periodista poder treballar en un gabinet de comunicació com és el dels Mossos d'Esquadra, que tot i que inicialment no m'ho semblava, després vaig veure que allà tot és la urgència, l'emergència i el que està passant, i per tant, a més, algú que havia estat tants anys fent crònica policial i judicial des de l'altre costat, en aquest cas sí, viure-ho i veure-ho des de dintre era impagable. I a més, bueno, feia temps que hi havia coses que es podien canviar o es podien millorar, tot i que ja els que em van precedir a mi ja havien fet un canvi. Però bueno, va coincidir amb el, no amb el repunt, però sí amb l'aparició i la normalització de l'ús de les xarxes socials, per tant, tot això estava per fer, i va ser un camí apassionant poder aixecar, doncs això, les xarxes socials de Mossos, una comunicació molt més pròxima, molt més àgil, a banda de les xarxes socials, la missatgeria instantània, poder-nos comunicar amb els periodistes a través d'un canal de WhatsApp o un canal de Telegram. Va ser un moment que jo recordo com algo molt apassionant, poder fer moltes coses. Entres en un món d'homes. Et va condicionar molt aquesta realitat? Sí que et condiciona pel simple fet de la percepció objectiva. Tu veus que entres a treballar. Jo en el moment en el que vaig entrar a Mossos era molt jove, tenia 24 anys, i per tant és un cos en el que la gent és molt més gran que tu, i a més és un cos en el que tu entres en una sala de reunions amb 15 uniformats i ets l'única dona. I per tant hi ha 2 factors, que és no tens uniforme i a més ets una dona jove i sense experiència en aquell àmbit. I és veritat que condiciona. Jo haig de dir que no condiciona tant
per les barreres que a mi em van posar, sinó per les limitacions que tu mateixa, en un primer moment, veus que ets el rar avis d'aquella taula i, per tant, és, ostres, i aquí això es vens amb la col·laboració, evidentment, i la complicitat i el prendre consciència qui està a l'altre costat de la taula, de que t'ha de no posar les coses fàcils, no és l'expressió, però sí ajudar i acompanyar-te i fer-te sentir que aquell és exactament el teu lloc igual que és el d'ells, perquè és un espai que és indiferent si ets un home o una dona, el que estàs parlant és de polítiques de seguretat i de més, i llavors tu mateixa també reafirmar-te en que estàs sobradament preparada per fer aquella feina millor que aquí tens a l'altre costat de la taula, perquè l'expert en comunicació ets tu i ells són els experts en seguretat. Per tant, ells prendran totes les decisions policials, segur que de la millor manera possible, però les decisions en matèria de comunicació, qui sap de comunicació, ets tu. I, per tant, t'has de fer valer en aquest sentit. I arriba el 17 d'agost de 2017. Eres de vacances i et truquen per informar-te de l'atemptat de Barcelona i Cambrils. Ningú està preparat per una història així, però us en sortiu amb nota. Com recordes aquells dies i quina creus que va ser la clau d'aquell èxit? Jo recordo aquella experiència més per al que n'hem anat parlant i hem anat construint al voltant d'allò, que no pas amb records personals íntims d'aquell dia, perquè aquell dia i els següents va ser una voràgine de feina, de... O sigui, tinc les notes escrites tècniques, absolutament, és a dir, d'aleshores no recordo el detall, algunes preguntes de coses més això, no?, més personals, més de com... Va ser un moment molt dur, realment molt dur, i sap greu, tot i que és perfectament lògic i comprensible, no?, que es posi en valor la feina per uns fets que són tan durs. És com, en algun moment, jo ho he dit així, no?, sap, fins i tot ofensiu per les víctimes. Que jo quan rebíem els premis dèiem, és que això és un oxímoron, és que és antinatural, no?, que estiguem en la celebració d'un premi per uns fets que desgraciadament van colpejar el país i que van ser molt durs. Si som capaços d'aïllar-nos d'això, sí que és veritat que la feina es va fer bé perquè havíem, no aquell dia, sinó amb molta anterioritat, havíem treballat moltíssim què caldria fer en cas de que hi hagués un atemptat terrorista, perquè estava sobre la taula el fet de que en algun moment a Catalunya o a l'Estat espanyol hi podia haver-hi un atemptat terrorista, i això és una informació que no sabíem els de comunicació pel fet de treballar on estàvem, sinó pel simple fet de, per fonts obertes, es podia esperar. Feia ja mesos que estàvem en un nivell d'alerta 4 sobre 5 i, desgraciadament, al nostre voltant, a Europa, hi havia molts països que ja havien sigut víctimes del terrorisme i alguns fins i tot havien sigut colpejats dues vegades, perquè hi havia països com Londres, ciutats com Londres, en els que ja s'havien repetit, no? Llavors, aquesta previsió de i si passa, com ho hem d'afrontar-ho nosaltres? I amb el Marc Omedes, durant molts mesos ho havíem treballat i, per tant, això ens va permetre poder ser molt més àgils i fins i tot poder ser molt més solvents o útils, que al final és el que buscàvem cap a la gent que buscava informació enmig d'una situació de caos que no s'havia viscut abans. I entremig de tot plegat ens enganxa la crisi de la Covid. Com has vist en general la comunicació d'aquesta crisi? Jo crec que la crisi de la Covid és una... La comunicació de crisis de la Covid és una comunicació que no es pot comparar amb cap de les anteriors, amb cap. Que hem tingut a nivell mundial crisis iguals o superiors, però no n'hi ha cap de recent, en la història recent, que pugui ser equiparable per un simple motiu, que és l'abast que té a nivell mundial i, sobretot, la durada que té. A nivell de comunicació hi ha algú que marca molt la comunicació de crisis, que és l'inici i el final de cada crisi i el mentrestant, no? En la gestió de la comunicació de la pandèmia, el que tenim és una crisi, una comunicació de crisi que s'allarga moltíssim en el temps. I aquesta durada d'aquesta crisi el que fa és que, si la comunicació de crisi, que se m'entengui, és atractiva
per qui la rep, per excepcional, perquè si no ho estàs vivint en primera persona, òbviament, però t'interessa el que estan explicant, com que és tan excepcional el que està passant i ens crida l'atenció perquè no estem acostumats a que estigui passant allò, el volcà, per exemple, no? Que també seria un exemple de comunicació de crisi, el volcà de la Palma. I la gent li interessa, i el fet de que la gent li interessi et facilita que els missatges arribin de manera més neta, perquè ja tens una part de la feina guanyada, que és, ja tens l'interès de la ciutadania. En el cas de la pandèmia, en el cas de la Covid, això ens juga en contra, perquè hi ha un desgast, hi ha un esgotament per part de la ciutadania respecte a tot allò que té a veure amb la Covid. Ens afecta directament a tots i cadascun de nosaltres, perquè tots ho hem viscut en primera persona, i quan dic en primera persona vull dir o del singular o del plural, perquè tots hem patit la Covid o hem tingut algú al nostre voltant que li hagi passat, però estem cansats de sentir parlar de la Covid i estem cansats de que les administracions siguin a nivell local, a nivell comarcal, a nivell català o a nivell mundial ens bombardegin amb missatges, no? I a més, hi ha un altre factor que ho fa especialment complicat. Una és la durada que portem, ja he perdut el compte exacte dels mesos que portem parlant d'aquest tema, no? L'altre és el multicanal, és a dir, no hi ha un emissor que tu identifiques com aquesta persona, quan parla, és la que haig de parar-ho tot perquè té un missatge molt important per donar-me. Perquè com que hi ha diferents actors competents en la matèria, és a dir, diferents persones que prenen decisions que ens afecten, els missatges t'arriben de diferents costats. El que fa referència a mi, que és a nivell institucional, clar, hi ha decisions que es prenen per part de l'Organització Mundial de la Salut, hi ha decisions que es prenen per part de l'Agència de Medicaments, hi ha decisions que es prenen a nivell del govern espanyol, hi ha decisions que es prenen a nivell de la Generalitat de Catalunya i n'hi ha d'altres que es prenen a nivell municipal, que pot ser, per exemple, que tot i que ja està permès que la biblioteca obri amb un 100% d'aforament, doncs aquell ajuntament té una casuística concreta i la biblioteca continua tancada per la pandèmia. Llavors, són tants els inputs diferents d'informació que tots ens afecten, des de si ens hem de tornar a vacunar d'aquesta tercera dosi de recordatori a si finalment l'oci nocturn obrirà al 100%, que és molt difícil poder ser realment eficient en aquesta comunicació. I ens hi hem d'esforçar-hi. És a dir, el que no pot ser és que per aquests factors diem, bueno, doncs, tirem la tovallola. Evidentment que no, perquè tan important és gestionar la crisi com comunicar-la bé. I això és responsabilitat de les institucions. Però hem de reinventar-nos constantment per ser capaços d'entrar en aquest sentit a les cases de la gent perquè els hi arribin aquests missatges que són tan rellevants. Com gestiones el teu compte de Twitter particular? Sí, el compte de Twitter darrerament el faig servir molt més per informar-me, i diràs, per informar-te, jo tinc unes llistes fetes que em van molt bé perquè em fan una selecció d'aquells temes que jo considero que, bueno, que són del meu interès. És el meu Twitter personal, com tu deies, i per tant, bueno, em va molt bé perquè m'entri la informació i són molt poques les vegades que ja piulo, vull dir que no és un compte que estigui en desús, però bueno, sí que és veritat que abans de fer una piulada me la miro tres vegades. Qui fa la piulada és la Patricia Plaja, periodista, dona, mare, però sóc conscient de que segons el que digui, la repercussió que pot tenir, i per tant m'ho miro, sí. Com veus el futur del periodisme? I el teu? Descartem escriure editorials per un diari o per què no? Home, no hem de renunciar, no, als nostres somnis, i per tant, jo no sé on em veig. Jo veig el futur del periodisme en positiu, perquè necessitem, jo crec, tots i en tots els àmbits, una mica de positivisme. I a banda de la feina que faig actualment com a portaveu del govern, jo dono classes a la facultat i crec que aquest és un missatge que, sobretot perquè me'l crec, que hem de traspassar als futurs periodistes. Quan nosaltres estudiàvem periodisme,
ja al nostre entorn ja se'ns deia no us hi guanyareu pas la vida així, no? I que difícil és el món del periodisme. Bueno, tot és molt complicat en aquest, a la societat actual, però també és veritat que quants anys fa que sentim que els diaris en paper moriran. I els diaris en paper no només no han mort, sinó que continuen sortint projectes, potser no en format diari, però sí en format revista o en format altres publicacions, que són molt bones. Per tant, el periodisme, evidentment, no morirà mai, i el periodisme escrit més enllà de l'àmbit digital, és a dir, el que toquem, el que llegim i el que olorem, tampoc. Per tant, hem de ser optimistes. Patrícia Plaja, periodista? No ho sé, perquè, clar, no ho sé, la vida dona moltes voltes. Ara, el que tinc clar és que jo seguiré dedicant-me al món del periodisme i no descarto en cap cas treballar als mitjans una altra vegada, i tant, que sí. Patrícia Plaja, moltes gràcies per aquesta connexió. Moltíssimes gràcies a vosaltres per l'interès. Gràcies.